que serà cantat per la Mila i amb l'actuació de tot el grup de ball, amb totes les noies, és El rei que reviu. Estarà composat per l'Ariet de Rosa, que cantarà la Mila, coro de pajes amb totes les noies i el coro de doctores amb tots els nois. El rei que rabió és una sarsuela en tres actes, dividides en set quadres, amb lletra de Miguel Ramos Carrión i Vital Aza i música composada per Roberto Chapí, que s'estrenà al Teatre de la Sarsuela de Madrid el 20 d'abril de 1891. Es tracta d'una sarsuela còmica en el qual Roberto Chapí va desplegar tots els seus coneixements creant una música a la que combina sàviament moments còmics com moments de gran lirisme, demostrant així una vegada més el de la seva gran maestria. Es va apropar al model de l'òpereta o l'òpera còmica, de passatemps. Thank you.
Imperial Tarraco!